No és veritat, àngel d'amor, que en aquesta llunyana illa més pura la seu brilla i s'especula millor. Oh, no sé si això que me deis és romàntic. Oh, és més cursi que una cançó d'en Dani Leiva. No són paraules meves, són paraules d'en Zorrilla. Escolta, sense faltar, que Zorrilla serà ta mare, m'has sentit bé? Ai, ara m'ha fet el conill. No és veritat, estrella meva, que se respira amor. Ai, en el barri ets sabut que sou un puter. Ara? Sí, i ja ho deia la meva predina. Millor puter reputat que puter imputat. Oh, estimada, vos sou la meva flor, la meva mermelada. Vos voleu untar amb mi? Que sou pardal i home. Escoltau, aquest túnel de Solla és gratuït. Sí! Anirem a Solla de lluna de mel. I per cert, la resta de peticions me'ls enviaràs per e-mail, per favor, que no te sent massa bé perquè he deixat el sonotona i no la sent gens en aquesta lota. Veida, esperaré. Oh, Inés, heu de saber que per mi les dones són com un tresor. Com més entenc, més verd els papers. Dones! Però què dius de dones per Dolors? Si ja som un home, mira! Inés, és el meu sobrenom, però jo som el Néstor. Què te sembla? No, ara ja poden dir, que don Joan té nòvio. I va, sac que... Ningú és perfecte. I que m'agrada.